El vi, com la vida, requereix tot un procés permanent. Triar el lloc de cultiu, esperar el clima, reflectir la collita i la verema, després elaborar el producte. Tot això requereix esforç i sacrifici permanent. És llei de vida. Jordi Marquet, salut. Una copa de vi sempre és un record i els savis diuen que recordar és acabar de viure. Culminar un camí. Definir una vida feta pas a pas. Madurant com el bon vi al pas del temps per arribar a trobar la nostra veritable naturalesa que està sempre fora del temps i hem de descobrir. Avui és un bon dia perquè amb una copa de bon vi a la mà ens despertem amb l'idea que ja és hora d'anar a buscar els nostres somnis. Jordi Marquet, sou un inconformista. Bueno, diuen que sóc un inconformista, perquè és veritat que sempre he anat una mica a contracorrent de tota l'evolució que hi ha hagut aquests últims anys al país, per una raó senzilla, i és que sempre m'ha agradat practicar el que m'agrada. I això no forçosament estava en acord amb les activitats que hi havia. Però també cultivar. Però també cultivar, evidentment. Comenceu per algo tan simple com és la vestimenta. La vestimenta, sí. Les arrels de lo que és una botiga seleccionada, una delicatessa. Sí, perquè... Les arrels del camp, del vi. Exactament. Has dit la paraula el camp, perquè no cal oblidar que soc fill de pagès i els meus abans passats eren tots pagesos, com la majoria dels andorrans, pagesos i ramaders, i aquesta bata, que a Canillo en diguem una brusa. La brusa. La brusa, amb una R. Aquesta bata és el reflexe tant del ramader com de l'agricultor. I, clar, això ho he volgut trametre a dins del meu petit negoci, que també ven productes que venen de l'agricultura. Autèntics. Autèntics. La vostra influència primera és l'avi, el padrí, acostuma a ser. Sí, el padrí va ser el qui va crear el primer negoci de vins a l'any 1900. I després va ser el meu pare i la meva mare. Després vaig ser jo i la meva esposa, la Frederic, i després són els meus fills que continuen la petita saga que tenim. O sigui que és tota una col·lecció d'anyades. Això mateix, de vivències. Exactament. Això és ficar als bots vells el vi jove. Això mateix, exactament. I fer-lo madurar. Sí, perquè de bots també m'han passat uns quants per les esquenes. Perquè no fa gaires anys que el bot era el mitjà més propi i més corrent que tenim a Andorra per transitar vi, per traginar vi. I el bot, que tenia un contingut de 60 litres, servia no solament per traginar d'una manera molt fàcil el vi, sinó també per envixellar i tenir-lo durant tot l'any veient com el vi anava guanyant amb un bon celler. Per guanyar la vida. Guanyar qualitat, eh? Qualitat, al vi, a tot, a la feina, s'ha de ser molt exigent amb un mateix, el qual vol dir molt meticulós. La delicatessa és la cosa petita però deliciosa. Exactament. Diuen que és... Bueno, hi ha una frase que diu el pot petit i a la bona confitura, no? Sí. Pues tu, quants pots petits has arribat a elaborar trobant, fent confitures i no confitures dins d'aquesta catedral del vi, catedral de les delicatesses?
Bé, aquesta confitura, si tu vols, ven de, ho has dit molt bé abans, dels meus avantpassats, perquè em recordo que ells eren molt exigents. Tant el meu padrí com el meu pare, quan es tractava de comprar vi, ja els coneixien els negociants i sabien molt bé que arribaven, que provaven i que es decantaven sempre pel vi més selecte, més bo. I moltes vegades em frapava això, perquè per mi el vi era un nom genèric que volia dir una beguda feta a base de raïm que conté alcohol i que serveix per beure i fer passar la set o acompanyar un àpat. Però el vi era més que això. I ell ja, en aquell moment, sense emplear paraules tècniques com la gent d'avui, sabien determinar quin era el vi millor, el que s'adaptava millor a les seves exigències i el que també era més apte pel transport i també per l'envelliment. I tot això era un compendi de coneixements que ells tenien, que havien emmagatzemat i que feia que quan venien un vi, aquell vi era un vi de garantia. Tot comença per aquí. La vida, com el vi, és tot un procés. Té un aroma, aquest aroma s'ha de saber definir. I el vi és sempre el vi, però hi ha el vi bo, el bon vi i el vi extraordinari. I amb aquesta catedral dels vins segur que tens joies, però d'una manera total. Ens pots ensenyar alguna? Sí, home. Bé, aquesta catedral, com tu dius, que és forçar una mica la paraula, ja existeix des de l'any 74, encara que algunes peces em van venir del meu avi i del meu pare, però en particular del meu avi, perquè aquí en tinc dues, que són històriques, perquè l'una és un Mouton Rothschild de l'any 1873 i l'altra és un Mouton Rothschild de l'any 1883. 10 anys de diferència. Que el meu avi em va legar. I ara us ho explicaré per què. Resulta que durant la guerra el meu avi, com tot bon andorrà, va acollir tota una sèrie de gent necessitada en aquell moment i en particular uns soldats anglesos que anaven cap al front de l'Àfrica del Nord i esperaven a Andorra. I eren passats per uns passadors pirinencs que l'historiador Claude Benet evoca amb molta exactitud. I alguns d'aquests anglesos van parar a casa del meu avi i al final de la guerra el meu avi va rebre un reconeixement de la reina d'Anglaterra a través d'una coronel que va venir amb totes les de la llei, amb un cotxe oficial, amb unes motos, a davant de la botiga de la meva mare, i li va oferir, traduït per la meva mare, evidentment, la possibilitat de rebre una medalla amb reconeixement de tot el que havia fet a Buckingham i després de rebre en aquell moment la notificació d'unes vacances que podria passar en un castell de propietat de la reina d'Anglaterra, és a dir, Windsor o Balmoral, el temps que volgués, durant amb tota la seva família, i en aquell moment se li comunicaria també una pensió que rebria a vida. I el meu avi li va dir a la meva mare, diu, tradueix a aquesta senyora el següent. Diu, no calia que fes aquest desplaçament tan llarg per venir-me a anunciar tot això, primerament. Segurament, diu, jo no he rebut mai cap medalla, no es passarà que em desplaçaré a Anglaterra per rebre una. Tercerament, les vacances, diu, no n'he agafat mai, no es passarà que començaré. I quart, la pensió, tant com Déu ens doni treball, no en necessitem cap. Que la doni amb gent necessitada. I aquella senyora li va agafar les mans i li va dir sí que valia la pena de conèixer una persona com vos. I se'n va anar. I al cap d'un temps, el seu amic francès, que ell sí que va ser reconegut i que va rebre la medalla, li va portar una botella de l'any 1873, que és aquesta. I quan va obrir el cofret que contenia aquesta botella, el meu padrí va dir, home, diu, em fan 10 anys massa vell, diu, jo vaig néixer l'any 1883, i aquell home li va dir, diu, tu guarda la botella que ja me'n cuido jo. I al cap d'un temps, uns mesos, perquè el temps en aquell moment anava molt més lentament, més dosificat, al cap d'un temps va rebre la botella de l'any 1883, que és aquesta d'aquí, de l'any de naixement. Sort, sento molt no haver guardat l'estotge on hi havia les ampolles, perquè allí venia de Buckingham, etc. En aquella època això però, no es feia. Sí, això no es feia, però quan va morir el meu padrí em va legar aquestes dues ampolles i això em va donar ganes de continuar la col·lecció de Mouton Rothschild. I avui tinc una col·lecció de més d'un segle
d'ampolles de Mouton Rougeau. Ens pots ensenyar un altre tresor? Aquí en tinc un. Vinga. Aquesta és una ampolla de Chateau Lafite Rothschild, que és un dels vins més prestigiosos de Bordeus, d'un contingut de 8 botelles, que representa 6 litres, i aquesta ampolla és absolutament única al món, perquè és un 45, 1945, que representa el final de la Segona Guerra Mundial, i aquesta ampolla va tenir la propietat efímera del general Montgomery, perquè a principi dels anys 50 el general Montgomery va ser invitat per uns amics seus a Bordeus i en homenatge li van oferir aquesta ampolla. Però com que aquell home, no sé si recordeu les fotografies o els documents de l'època, era un home que era molt prim, molt prim, molt sec i segurament que no li agradava el vi, va dir al seu amic que li guardés l'ampolla, que ja la recolliria un altre dia o que se la veurin junts. El cas és que l'any 1977, ja feia anys que s'havia mort el general Montgomery, i el seu amic va morir al seu torn i la seva viuda va vendre l'estoc que tenia el seu marit al celler. I aquesta ampolla va ser interceptada per una amiga meva de Bordeus, que va ser la que es va cuidar de fer el peritatge de l'estoc. Per això la vaig tenir aquí amb un preu que no hauria pogut adquirir si hagués passat a la subhasta. I des d'aquell dia aquesta ampolla és propietat meva i n'estic molt orgullós. I quan el Chateau Lafite es van enterar que jo tenia aquesta ampolla, em van autoritzar a poder fer retapar-la, i això va ser l'any 82 que ho vaig fer. Per això consta aquí una petita etiqueta que està signada pel cavista del Chateau Lafite, que encara viu avui i que tinc fotos recents d'ell, que un altre dia us les ensenyaré. Doncs se demostra que la història també es pot contar a través del vi. N'estic absolutament convençut, perquè tinc moltes ampolles aquí que tenen història i brindem per elles. Fem història. Fem història. Aquests són els teus dominis, sí. Però realment has tingut uns altres. Abans d'això, tu treballaves a la Seguretat Social, eres sí. director administratiu de la clínica Meritxell, sí. I de cop i sobte es provoca com una mena de crac, sí. que et diuen, escolta, què passa? Se t'obre la llum, d'una certa llum. Manera, no? Perquè... És com el camí de Damas de Sant Pau. No? Exactament. Perquè... Però tu no vas caure de cap cavall. No, perquè en aquell moment no em donava compte de les altres possibilitats que s'obrien per mi al país. I qui et va fer donar? Això va ser el senyor Antoni Pérez. El senyor Antoni Pérez, que amb el seu germà van crear els grans magatzems Pirenès, el Pris Únic, la Mercedes, etc. És a dir, van ser els primers que van crear un domini comercial aquí a Andorra d'alta envergadura. I aquell senyor estava a la clínica Meritxell, perquè la seva mare hi estava ingressada, i un bon dia em va venir a veure i em va agafar per les espatlles i em va treure al balcó i em va sacudir, perquè ell tenia aquest costum, era un home molt trempat i sabia unir el gest a la paraula, i em va dir, diu, mira aquí baix el que hi ha. Què hi ha aquí baix? Botigues, aquí baix hi ha botigues, hi ha comerç. Què hi fas aquí tancat en un despatx? Tu tens d'obrir una botiga. I després, quan vaig arribar a casa, em vaig parlar amb la meva esposa i ens va venir a poc la idea de la botiga que podíem obrir. I tant ella com jo érem molt vessants a dins del món de la gastronomia, perquè ella era una gran cuinera, la meva mare era una gran cuinera, i veníem d'una família, com us he dit abans, que ens agradava molt el vi, i vaig pensar, coi, per què no fem una cosa que vagi relacionada amb la cuina i el vi? I d'aquí va venir la idea d'obrir una botiga a les botigues Molines a l'any 1974. O sigui que de les petites coses poden sortir les grans idees o les grans empreses. Però tu també vas seguir l'exemple, perquè fruit d'aquesta experiència crees la Cambra de Comerç.
Sí, bueno, això va ser molt més tard, va ser l'any 93-94, una vegada que es va haver aprovat la llei de la Cambra de Comerç després de la Constitució. I, clar, la Cambra de Comerç va ser una continuació de l'anhel que hi havia en aquell moment de tota una sèrie d'empresaris del país que volien crear, tal com es fa arreu, una institució creada per llei, evidentment, i que representi l'interès general. Això és un matís que val la pena de fer perquè la Cambra de Comerç té de perseguir aquest objectiu. I ens va semblar que la Cambra de Comerç podria ser un parlament paral·lel, evidentment, al Parlament polític. Una institució cívica. Una institució cívica i empresarial destinada a donar idees, també, als polítics, a proposar les idees o a seguir les idees que ells donaven. És a dir, que s'instaurés entre el món polític i el món empresarial un diàleg a través de la Cambra de Comerç. I aquest va ser un repte que van perseguir tota una sèrie de promotors i que es va cristal·litzar al principi de l'any 94. El que passa és que, a poc, això deriva poder amb un excés de visió patronal. O sigui, la Cambra de Comerç deixa de ser la institució civil i passa a ser la patronal empresarial. No té de ser mai una patronal. No té que ser mai. Mai de la vida. Per això existeixen associacions patronals. Evident. Ara, que la Cambra de Comerç treballi conjuntament amb les associacions patronals, ho trobo perfecte. A més, t'ha de ser així. La Cambra de Comerç s'ha de convertir en un crisol de diàleg. De diàleg, d'idees, i a partir d'aquí aquestes idees es porten més lluny per tal que puguin fructificar i es puguin materialitzar. O sigui que al llarg de la teua vida, al fons, tu no és que hagis tallat el bacallà, jo crec que has tallat el pernil. Sí. Però a l'hora de tallar el pernil, què aconsellaries als empresaris, no, què aconsellaries a la societat civil d'Andorra per mirar el futur? Bé, jo em sembla que... Tallem el pernil. Sí, tallar el pernil és un bon exemple, el que acabes de dir. Tallar el pernil vol dir, primerament, respectar la peça de pernil després d'haver-la escollit. S'ha d'escollir sempre un bon gènere. Després s'ha de respectar, és a dir, tallar-lo ben fi, tallar-lo ben pla, i que al mateix temps que es talla, que la peça que quede sigui estètica. No solament el pernil que quede, sinó la peça també que sigui estètica i que doni ganes de menjar. I aquí tornem als vells orígens de la nostra civilització andorrana, muntanyenca, casolana. Donar ganes de menjar. Sí, home, no, només falta... El pernil és per menjar, Que vol dir aprofitar les coses i aprofitar-les bé. Perquè no tot el pernil s'utilitza per menjar directament tal com estàs fent, sinó que hi ha una part del pernil que ara, com que el pernil és recent encetat, no ho veiem, però hi ha una part de peces del pernil que són les més seques, les que toquen l'os, i que serveixen... Per altres coses. Per altres coses, en particular per fer croquetes. Fem croquetes de pernil aquí, que són boníssimes, i són de pernil, de veritat, i pernil ibèric. Bueno, i això també em fa pensar en una frase que demostra una miqueta que les coses s'han de fer amb seny, que és el síndrome de la cervesa, que te n'he parlat alguna vegada, i que reflexa una miqueta... La manera de tirar. Reflexa una miqueta el que ha passat aquests últims anys. Hi ha dues maneres d'omplir un got de cervesa. La tirem tota de cop a dins del got, l'espuma desborda per tot arreu, en tenim els peus plens i tot, a la taula no en parlem, i pensem que tenim abundància, perquè n'hi ha molta, però quan baixa el nivell de la cervesa, de l'espuma, ens quedem amb una miqueta de cervesa així. En canvi, la manera assenyada, és la manera que estava dient abans quan em referia al pernil, consisteix a inclinar el got, vessar la cervesa a poc, no tirar-ne cap got a fora i tenir el got ple de cervesa. Això és la manera que ens han ensenyat i espero que aquesta sigui la manera que tindrem d'administrar el nostre país d'aquí d'endavant. La copiarem. Gràcies.
Hem començat el programa parlant dels finals. Ara, amb el final, parlem del principi, de les arrels. Jordi, de les teves arrels. A partir d'aquestes, com veus, no hi ha el present, sinó sobretot el futur d'Andorra? Bé, aquestes són les meves arrels. Vaig néixer a Canillo i he pogut veure que durant l'espai que dura la meva vida fins ara, que són més de 50 anys i m'atreviria a dir més i tot, les coses han evolucionat enormement, han canviat enormement. I ens oblidem moltes vegades que Andorra és bàsicament un país pobre. Un país on fa 60 anys la gent vivia de ramaderia i d'agricultura i només podia sobreviure a cada casa de pagès l'hereu o la pobilla i els cavalers s'havien de buscar la vida fora. Cosa que enriquia el país també, perquè amb els coneixements que adquirien i tornaven a restituir el país, donaven al país una consistència que bàsicament no tenia. Això és una cosa. Ens oblidem també que un poble com aquest, que és el poble que em va veure néixer, no tenia ni clavegueres, ni aigua corrent, i els carrers no estaven empedrats com els d'avui, les carreteres no estaven asfaltades, o com diguem aquí dalt, engodronades, i això volia dir que la gent havia de fer el que podien. Primer, tirant les aigües residuals al mig del carrer, que constituïen unes geleres formidables, que per la canalla anaven molt bé perquè baixàvem aquests carrers pendents durant l'hivern, i durant el resto de l'any, aquella aigua residual que baixava carrer avall feia una olor que la vaig retrobar fa pocs anys, a l'any 98, en un poble inuí de Groenlàndia. Exactament aquella olor àcid, i en aquest moment la vaig trobar inaguantable, però era l'olor de la meva joventut. I clar, no vull dir que tornem a aquesta situació d'abans, però n'hem de tenir compte, perquè són, tal com deies abans, les nostres arrels. I la nostra identitat està basada sobre les nostres arrels. Ara potser hem anat una mica de pressa, els temps ens han portat a anar de pressa, però no perquè anem de pressa arribem més aviat. L'important és arribar, no anar de pressa. I avui, de cara al futur, em sembla que hem d'agafar aquesta via. I hem de pensar també en una frase de Sòcrates, que ara m'hi fas pensar, que diu el següent: l'important no és pretendre tenir una qualitat de vida, l'important és tenir qualitat. Doncs hem d'anar cap a aquesta qualitat. I dient això, no volria que ningú es molestés pensant que jo vull donar lliçons. No vull donar lliçons a ningú, és una lliçó que procuro aplicar-me a mi mateix, com a andorrà que sóc, i sobretot és una lliçó d'esperança, perquè sobre la qualitat bastirem un país millor. És la necessitat. Exactament. Sense res més. Estupenda la idea, me quedo, me l'apunto. Mos l'apuntarem tots. Sí, home. Sí. Gràcies. T'ha agradat la frase del Sòcrates, no? Molt. Perquè, bueno, no ho deien així a aquella època perquè no parlaven de qualitats de vida. Això és un terme modern, però segurament que els comportaments de l'home, que no han variat mai, eren els mateixos, i les reaccions també les mateixes. De manera que només fem que seguir una trajectòria del ser humà. El millor remei és acceptar la virtut dels altres. La medicina és la intel·ligència. El nostre personatge és intel·ligent perquè amaga la seva per reconèixer la dels altres. La seva relació personal està sempre lligada a un interrogant. Serem intel·ligents com per procurar la felicitat del país i, per tant, els seus habitants? Jordi Marquet és un home que cada dia fa un brindis a la vida per intentar que sigui millor.